Camp de batalla. La fam es menjava els homes i quan la guerra va acabar, les ventraren per menjar-se'n els òrgans i la cendra i les proclames. I ara, que hem canviat la supervivència per la sobrevivència i fem banquets i fem festa, que hem saciat la fam, però no la gana. Ara que de la mort n'hem fet maula, que es fot de trets a la pantalla, com Harley Mott ens reclama, li apartem la mirada. Queda't a la caixa tancada, que mori el píxel i no la gent, que som immortals nosaltres. Ara potser anirem carrer avall, amb el sol espaterrant, la vida inflant-se com un blau, i no sabrem d'on ens vindrà la nàusea. Fantasmes de la babà. Pare, avui la babà s'ha desfet i li ha caigut una història increïble. Diu que durant la Guerra Civil ella anava voluntària a l'Hospital Clínic a curar ferits, tot i que el metge li deia que era massa jove. M'ha dit que hi havia un noi, amb tot el cos fet miques, que li implorava que no el deixés sol i ella s'ha posat a plorar. Ara llavors, vull dir, plorava dins d'aquell hospital i m'agafava ben fora el braç i m'explicava que el va acompanyar fins les 4 del matí, que la vida li va marxar pels forats que duia. Em va dir que no li havia explicat a ningú aquesta història i li havia sortit allà, amb mi, al cotxe, tornant amb Lugo i després al portal de casa seva. Crec que la babà es desfà i va deslligant moltes coses que du a dins. I ja no pot aguantar-se ni les històries, ni els pets, ni les ganes de plorar i marxar pels forats. Ves a saber quants anys hi porta tota aquella història dins seu. O ves a saber quant en queda de veritat en tot allò. O si n'hi ha alguna de veritat en tot allò. I no és la seva imaginació que se li vincla com l'espatlla. Ves a saber si aquell noi agonitzant que va morir a les 4 del matí no eres tu, pare. I no és la babà la que du una guerra civil a dins i l'exili. L'exili que s'acosta. Idea. Eura interna. Ícar cap al sol i Loki. S'omple el rostre de roses. A l'aurora, una rosada de versos. La terra s'omple el rostre de poetes. Ja de nit, els homes es treuen la careta, es miren i no semblen reconèixer-se. Una dansa de mots i espines els ha deixat el rostre ple de cicatrius alienes. Èxodus. No hi ha cap mar, diuen els homes. Els gegants suren i s'asfixien, segons diuen, amb les seves pròpies mans. Núvols de carn d'ancestres ens priven de llum. Som corsaris en la nit de la seva ombra, dins la conca d'aquest mar, que no ho és. No hi ha vora, asseguren els homes. Al cel, cadàvers i cucs de llum que es petrifiquen. Estiguem ben quiets, fins que el silenci ens cobreixi els turmells. No hi ha cap oceà, ratifiquen els homes, dins l'escafandra de la paraula. Aquells que són incrèduls suren i s'asfixien dins aquest oceà, que no ho és. No hi ha esquelets al cel, decreten els homes, des dels seus castells de ferro que, en moure's, xisclen com gegants. Al cel, els estels semblen queixar-se. Alguns s'extingeixen, d'altres cauen. La resta resisteix, encara no se sap ben bé per què. Apocalipsis. Llengua. Fortalesa interna. Blindatge per les idees. Omplir-se la boca d'escopetes. Escopir-te amb la meva sentència. Deixar-te almenys la metralla del dubte. Que, a poc, l'aliatge aliet corrompi l'exoesquelet que se t'aferra a la carn del deforme rostre que dus oxidant-se sota la runa dels teus castells de ferro. Quan tot acabi, potser tot acabarà sense preludi ni drama. Potser les ones no seran de 50 metres, ni tremolarà el sol, i no hi haurà crits, ni histèries col·lectives, ni tan sols fanatismes d'última hora. Potser els Estats Units no ens salvaran aquest cop. L'asteroide restarà intacte, i és per l'impacte, sense herois ni alarmes.
Potser perbocarem tots alhora i ens caurà l'ànima entre els trossets. I, blanc com les volves i lleugers, caurem lentament dels gratacels. O potser se'ns ofegaran les ombres sota una tempesta mística i en descobrirem l'autèntic pes quan les paraules siguin bombolles a la mar Estígia i de l'arca no se'n sàpiga res. Ves que el silenci no sigui la parca que porta anys treballant, teixint collarets amb filaments de llum i d'aire i de pols que furta a les persianes. No sigui el silenci el que ens faci callar tots en un instant, una fiblada i cap en l'aire. Sigui com sigui, una cosa és inevitable. Quan tot acabi, no ens quedarà ni la memòria ens quedarà per sagnar.